entrar. Vinga, llavors, i retrovisor, abans de sortir, a dret. Guardem les motos. Ara guardem. Molt bé l'embrague avui, Lourdes? Sí? Sí. Bueno, jo sé que quan tu passes de la crisi forta i surts d'aquesta crisi, el que t'ajuda més és lluitar, no? No pensar que, clar, la teva vida canvia, no? Pues, intentar tornar-la a refer, no? I tornar a tenir projectes, a tenir ganes de fer coses. Bueno, pues estacionar no se'm dona tan malament, no? Nosaltres hem de demostrar que podem, no? I que podem tirar endavant i podem tornar a refer la nostra vida i no pensar que estem malalts, sinó que ha passat un brot i ja està, no? Els problemes de salut mental són com un tsunami, no? Un tsunami entra, ho devasta tot i se'n va, el mar torna a estar encalmat, però després està tot per construir i sí que hi ha unes bases, no?, sobre on assentar-se, però s'ha de construir i segurament, per molt que ho volem construir igual, mai ho podem construir igual, mai serà igual, no? El més difícil d'acceptar són tots aquells estereotips que estan associats a un diagnòstic, no l'experiència subjectiva que està tinguent la persona, no? I això és dur perquè és com si la persona ha de saltar dues barreres, la de les pròpies dificultats del problema de salut i la dels estereotips associats a ella. I moltes vegades no sé quina barrera és més alta a saltar, no? Quan al principi de tot vaig enfonsar-me, no menjava ni feia absolutament res, estava super preocupada. I després, mica en mica, quan ja vas donant-te compte que ella vas veient que el dia a dia ja va millorant, també ja vas començant a preparar-te tot. Has de aprendre a tenir recursos amb tu mateixa, de que la vida segueix, que hi ha coses divertides, jo pensava que no tornaria a sortir, tornes a sortir, a passar-t'ho bé, a tenir amics, amigues... Bueno, nos vamos de viaje si toca. ¿Quién más? ¿Tú? Yo. Aunque sea una cena. Vic en una llar en suport, des de fa 6 anys, en el qual vic amb 2 nois i 2 noies. Hola, Lourdes. ¿Qué tal? ¿Cómo vamos? Pues mira, aquí. ¿Cómo es el día? Això també m'ha ajudat, que depenia molt dels pares sempre, una mica, saps? I m'ha donat com llibertat i poder fer jo les meves cosetes. Els centres de dia, els hospitals de dia, tots aquests professionals poden ajudar molt, no? I molta paciència i molta vocació, no tractant-nos com si fóssim aquí uns locos. El cos i prou o també t'està dient coses sobre tu, sobre el que tu pots fer? Realment el tracte sobre el tractament és el que hauria d'imperar en el camp de la salut, en el sentit que si no te trobes amb persones que en realitat quan et miren com persona i no com a malalt, difícilment tu podràs sortir del rol de malalt. Estan tots els companys allà, segur que pots agafar l'autobús allà, segur. Sí, una mirada, en certa manera, d'exigència, en el sentit que creguis que l'altre pot fer coses, i per tant li puguis exigir. Quantes vegades al llarg de la vida ens hem trobat amb persones que ens han exigit i això ens ha fet sentir que podem. Recuperar-se d'un tsunami no és el mateix que d'un mar tranquil, no?
però també té molta més força, molta maduresa i ha après coses que altres persones no han après, sobretot sobreviure, no? Vull dir, això és com que té molta més força. I una mica d'optimisme, dic, no, jo me'n sortiré amb ella. I ja se'n sortirà ja sola, tampoc és una cosa que jo pugui fer res, perquè et dones compte que era última paraules d'ella, no és meva, jo només la puc acompanyar com a mare, res més, però la que es volen sortir és ella. Pero bien, ¿qué haremos el fin de semana? ¿Saldremos? ¿Cuánto queda para? Es la hora, Pensar que aquest trastorn es pot superar, que no té per què ser per tota la vida. En alguns casos potser sí, però en principi es pot superar i bueno, pujar l'autoestima i dir, bueno, pues aquí estic jo i aquí no, ningú em destrossarà més la vida. I moltes cosetes, ara soc feliç. Sí, és una de les èpoques bones de la meva vida.